Bueno, jo crec que la manifestació culmina una gran jornada. Avui jo crec que podem estar satisfets perquè hem omplert plenament les nostres demandes, les nostres previsions, perquè es tractava fonamentalment de que la gent de tot el món un dia pogués dir prou a una situació que d'una manera diferent es produeix d'explotació a diferents països en diferents moments del món, no? Però a més jo crec que avui també ha de quedar clar que el sindicalisme té una alternativa a l'actual situació de crisi que pateix el món. Lo venim dient des de fa molts anys. Hi ha una altra manera de globalitzar el món. No es pot fer d'esquenes a la gent, no es pot fer d'esquenes a la democràcia, no es pot fer d'esquenes als treballadors. I jo crec que avui iniciem una mobilització que tindrà moltes més i que serà l'inici d'intentar posar unes normes que acabin amb aquesta situació d'injustícia que es produeix arreu del món i que genera tanta misèria, tant d'esclavatge, tant de treball infantil, tant d'assassinat i tant de gent que, com veiem aquests dies, fins i tot per els seus estalvis. Bueno, aquest és el gran motiu d'Europa, no? Europa jo crec que s'ha quedat estupefacta de veure com el Consell de Ministres de la Unió Europea doncs, ens treu un debat que van tancar ja fa gairebé 200 anys. Crec que avui és un bon moment per recordar-li al Parlament Europeu que si vol ser el Parlament de debò dels ciutadans de la Unió Europea té una gran manera de mostrar-ho rebutjant aquesta iniciativa del Consell de Ministres que no han portat lloc, que fa riure i que l'únic que fa és que el Parlament i els polítics cada dia es desprestigin més si això s'aprova. Els beneficis de la globalització s'han distribuït de forma desigual entre els diversos països i grups socials. Durant les darreres dècades hem assistit a l'extensió de la democràcia a diferents regions del món i a un creixement econòmic continuat. Però alhora s'han incrementat les distàncies entre els més rics i els més pobres. Les distàncies s'han accentuat entre països i també internament. Aquestes desigualtats afecten preferentment els països en desenvolupament, però també tenen una repercussió directa sobre els països desenvolupats, en els quals les rendes salarials tenen cada cop menys participació en la renda nacional i s'està incrementant la precarietat, la informalitat i la sinistralitat laboral. Amb el pretext de la competència internacional es posen en qüestió els drets socials i el pitjor exemple el trobem a Europa, amb la proposta de directiva de temps del treball, més coneguda com a directiva de les 65 hores.